troba't en un local a la tenda de copiat de claus, fes una còpia de la clau de casa, intercanvia-la, dona't el contacte i guarda't la clau. El projecte que presento a Pristina és una continuació d'una sèrie de treballs que vaig començar a fer el 2014, que es deia posar-se al lloc de l'altre. Tots tenen en comú una intenció d'ocupar literalment el lloc d'una altra persona que no coneixes. Aquest propòsit és que visitants i locals es trobin a una tenda de copiat de claus, es facin una còpia de la clau de casa i se la intercanviïn. Llavors és una manera de fer que aquesta frontera que està tancada, l'altra frontera, que és la de la casa, de l'espai privat, íntim, de cada persona, estigui oberta. I que a futur, quan les fronteres s'obrin, es pugui utilitzar aquesta clau. I a partir d'aquí, cada història serà diferent, cada trobada, cada desencadenarà alguna cosa diferent.